Bernabundez. M'ha avisat un dels pocs amics que em queden. Venen per mi a casa. Ens hem de salvar. He de sortir corrents amb la meva dona i els meus dos fills. Ja no estem segurs ni a Damasc. Els atemptats es produeixen a prop casa meva, a prop de l'escola dels meus fills. Hem de sortir d'aquí. Els meus pares han pres la decisió per mi. No em volen veure patir més. He de sortir d'aquí. Ha explotat una bomba molt a prop casa meva. Ha trencat tots els vidres. És hivern. Estem a 23 graus sota zero. Ens abriguem amb el poc que tenim, però ja no podem aguantar més. Hem de sortir d'aquí. Hi ha problemes a la central on treballo. Volen culpables, fins i tot presos. Ens han fet declarar a Caracas. Ens acusen d'atemptat contra la revolució. No tindré justícia aquí. He de fugir. No vull ser una dona malalta física i psicològicament tota la vida per una tradició tan cruel. A la nit, quan tots dormien a casa, vaig fugir. Si col·laboro amb ells, el govern em pot matar. Si col·laboro amb el govern, ells em poden matar. I jo no vull matar ningú. He de fugir d'aquí.
acaba el vostre viatge. Acaba el vostre viatge. No podeu passar la frontera. No podeu passar la frontera. Ara us quedareu al camp de refugiats. Ara us quedareu al camp de refugiats. Heu d'esperar el vostre torn. Heu d'esperar el vostre torn. Prepareu-vos per una llarga. Prepareu-vos per una llarga. Prepareu-vos per viure en aquestes. Prepareu-vos per viure en aquestes. Només uns quants tindreu sort. Només uns quants tindreu sort. Quina mala sort. Quina mala sort. Ho sentim molt, però són ordres. De todo el planeta se echaron a la mar. Miles de refugiados se agolpan en el puerto con la esperanza de poder huir del infierno. Con centenares de muertos que convirtieron al Mediterráneo en un cementerio. Con la migración de miles de personas de diversos países de América Latina. Más de 10.000 los niños refugiados que han sido separados de sus padres. Quienes huyeron de la guerra buscando refugio han encontrado muros, han encontrado golpes. Con el maltrato de los gobiernos europeos. Encontrarse con las fronteras cerradas hace que las esperanzas de los refugiados se hundan, agotados después del viaje. Pelean por cada botella de agua o cada pedazo de pan. No se sabe cuánto más tendrán que viajar estos refugiados para llegar a un lugar seguro y un país dispuesto a acogerlos. 3.419 han muerto. 242 personas murieron ahogadas. Sin un final a la vista, los refugiados siguieron huyendo en masa. 20 millones de personas en riesgo de hambruna en la mayor crisis humanitaria desde 1945. 6 millones y medio de desplazados internos y casi 5 millones de refugiados externos. El Mediterráneo es la ruta migratoria más mortífera del mundo. Decenas de miles de familias y de niños chapotean en estas piénagas llenas de barro y enfermedades. Mientras tanto, refugiados de todas partes esperan sin víveres ni suficiente agua a la intemperie. Si haguessis nascut en una altra terra, podria ser blanc, podria ser negre. Un altre país fora casa teva, i diries sí en una altra llengua. T'hauries criat d'una altra manera, més bona, potser, potser més dolenta. Tindries més sort, o potser més pega. Tindries amics i jocs d'una altra mena. Duries vestits de sac o de seda, sabates de pell o tosca espardenya. O aniries nu, perdut per la selva. Podries llegir contes i poemes o no tenir llibres ni saber de lletra. Podries menjar coses llamineres o només crostons eixuts de pa negre. Podries. Podries. Per tot això pensa que importa tenir les mans ben obertes i ajudar qui ve fugint de la guerra, fugint del dolor i de la pobresa. Si tu fossis nat a la seva terra, la tristesa d'ell podria ser teva. Ja no tinc res al meu país. Han destruït tot el que havíem creat durant molts anys.
Aquesta és ara la meva casa. Gràcies. Somio amb el dia en què acabarà la guerra i podré tornar. Però ara no és moment i estic molt agraïda d'estar aquí. Gràcies. Ara ja he trobat la meva felicitat. Tinc fins i tot parella a la que puc agafar de la mà quan anem pel carrer. Gràcies. Mai oblidaré els meus amics, la meva casa, la meva infància, la meva joventut. Però ara estic tranquil·la. Gràcies. De moment no puc tornar al meu país, però aquí estic segur. Ara només espero que arribi la meva família per crear una nova vida. Gràcies. No tornaré mai al meu país. No vull saber res de la meva família. Aquí he trobat la meva identitat. Sóc una dona plena. Gràcies. Em preocupen els que no han tingut la meva sort i segueixen patint al meu país. Jo ara visc tranquil pel primer cop a la meva vida. Aquesta és la meva casa. Gràcies. A l'escenari oficial i aquest efecte que no s'atura i després apareix.